Bon vespre, benvingudes i benvinguts a la sessió del ple ordinari de la Corporació en sessió ordinària d'avui, dimarts 20 de desembre del 2022, a les 9 del vespre a la sala de plens. Com ja tenim costum aquests últims plens que hem fet, sempre parlem de les evidències rebudes, tothom les ha rebut. A algú li faltava aquest migdia descarregar, suposo que l'han descarregat després del que havien passat al paper, però tothom ho havia rebut i tothom tenia acceptada l'enviament de la informació. Passem ja a l'ordre del dia. El primer punt de l'ordre del dia és aprovació de l'acte de la sessió anterior. Es va enviar amb tota la documentació, bueno, es va enviar unes quantes hores després perquè ens l'havíem descuidat, però bueno, passem ja, tothom l'ha rebut i tothom ens l'hem llegit. Per tant, ja passem, la sessió va ser el 29 de setembre del 2022. Aprovació, vots a favor de l'acte? Ja no cal dir les altres dos vessants, no? Vale, perfecte. Molt bé, doncs acte de la sessió del 29 de setembre aprovada. Passem ja al segon punt de l'ordre del dia, que és decret d'informes d'alcaldia. Tenim quatre resolucions, d'això només donem comptes, això no passa a votació. Tenim quatre resolucions que estan fetes totes el mateix dia, el 21 de l'11, i és de cada un dels blocs d'edificis que tenim enmig construir o que estem mirant a veure tot el que es pot fer i la normativa que ens diu, no? Una és la resolució de requeriment dels informes previs inici expedient execució de l'edifici de l'Avinguda Països Catalans, del 8 al 10. L'altra és el mateix, però del carrer Sant Miquel, 14. L'altra és de la plaça Major 7, de Benalcamp. I l'últim que tenim d'aquest mateix dia és el d'edifici Travessia Sant Miquel 3, de Benalcamp. Ja està. Totes aquestes resolucions es van enviar perquè es pugui passar a veure la llei que ens empare, que ens diu, i això era el pas previ per fer la sol·licitud. Res més, això només et dona compte. Després hi ha dues resolucions. Una és la resolució de justificació de la subvenció de la Llar dels Jubilats de Miralcamp, que és l'entitat que ha presentat tota la documentació de factures i tot en el període que era. Hi ha hagut altres que ho han presentat, però ho han presentat ja el dia 15, quan ja era l'últim dia de presentar, i encara no s'ha pogut fer la resolució de les altres entitats que han presentat. Per tant, això quedarà, com que només se dona compte, ja us arribarà la informació. I després hi ha del 30 de l'11 el decret de designació de substitució del primer tinent d'alcalde, motiu del viatge oficial de l'alcaldessa. També es dona compte d'aquesta acció. Això és decrets i informes d'alcaldia. Passem al punt 3 de l'ordre del dia, que és la modificació de crèdit del pressupost del 2022. Això ho parla la Maite, com a secretària interventora. Endavant, Maite. Bona nit. Atesa l'existència de despeses que el crèdit consignat al vigent pressupost de la Corporació de l'any 2022 és insuficient i en altres és inexistent, quan diem inexistent estem dient que no hi ha partida, tot i que la bossa de vinculació sí que hi ha diners, amb aquella partida en concret doncs no han quedat diners, doncs s'ha de crear una nova partida. Llavors, atès que les entitats locals podem aplicar el romanent de tresoreria per les despeses generals resultant de la liquidació... Un moment, és que molesta la calefacció. Està tancat aquí al costat? Sí. No, ja hi va. Saps la sala? Doncs atès que les entitats podem aplicar el romanent, atès que està l'aprovació de la suspensió de la regla de la despesa que es va aprovar inicialment arran de la pandèmia del Covid per l'any 2019 i s'ha prorrogat el 21 i el 22 i pel que sembla el 23 també estarà prorrogat, doncs l'òrgan competent per a la seva aprovació de la modificació de crèdit és el ple de la corporació, segons l'article 22 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, que és la llei reguladora de les bases de règim local. I l'aprovació inicial, un cop aprovada, s'exposarà al públic previ anunci al BOP per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-los i presentar reclamacions davant del ple. Aprovat definitivament pel ple de l'Ajuntament la modificació, l'expedient serà inscrit al BOP, llavors ja amb totes les partides. Hi ha unes despeses, en concret, que són tributs que hem de...
d'abonar les comunitats autònomes, recollida, eliminació i tractament de residus, energia elèctrica, reparacions i manteniment de jardins, els honoraris dels serveis tècnics del Consell Comarcal, millores de vies públiques, altres inversions, la renovació de l'enllumenat públic perquè hi va haver unes obres complementàries, per la millora dels parcs infantils perquè també hi va haver unes obres complementàries, llavors hi ha les activitats culturals i altres, festes populars, mobiliari, l'arranjament del Museu de Miralcamp, que és el casal, l'obra del pump track, que també hi havia un pressupost inicial però van sorgir un parell de cosetes que també s'ha d'incrementar, també les reparacions, manteniment i conservació de carrers i d'edificis, l'obra de l'omplidor de botes i millora del sobreeixidor, un cop feta l'obra també van sortir una sèrie d'extres, i també les retribucions del personal, perquè hi ha hagut amb l'aprovació de la llei del govern, el decret del govern, de l'increment de l'1,5% de les retribucions del personal que s'ha hagut d'abonar amb la nòmina del novembre, endarreriments amb data retroactiva des del gener fins a l'octubre, i a la nòmina d'octubre ja s'ha hagut d'incrementar, d'aplicar l'increment. D'acord? Doncs aquest import ascendeix a 468.639,14 €, que se finançaran plenament amb el romanent de crèdit de la corporació, com he comentat anteriorment. Doncs bé, alcaldessa, si no us han fet l'explicació. No, tota l'explicació està aquí detallada, tots els punts, tot el d'allò, els informes d'intervenció, vam enviar tot, que toca enviar tota la documentació està enviada i, bueno, bàsicament ja he explicat els números i les partides on s'aplicarà aquest romanent de crèdit que és necessari per poder fer front a aquestes despeses. Aquest romanent encara quedava després de la modificació de crèdit que havien fet al juny, no sé si recordeu que al juny havien fet una modificació de crèdit, doncs encara tenim romanent suficient com per poder fer aquesta modificació de crèdit abans d'elaborar els pressupostos de l'any 2023. Per la qual cosa, si es permet la votació... Si es permet la votació, aquesta modificació, com diu aquí, modificació de crèdit del pressupost del 2022. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, queda aprovat aquesta modificació de crèdit. Passem al punt 4, que és aprovació del pressupost per l'exercici del 2023. Aquest també li correspon a la Maite. Aquí també s'ha enviat tota la documentació, generalment no s'havia enviat això, però per ser el més transparent possible i tot, es va enviar tota la documentació, amb l'informe de secretaria, amb tot. Per tant, és això. Explica'm, torna a tindre la paraula a la Maite. Gràcies. S'ha elaborat el pressupost econòmic pel 2023, d'acord amb el Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, i també arran de la suspensió de les regles fiscals, d'acord amb la llei orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, i també en aplicació de la llei de racionalització i sostenibilitat financera de les administracions locals, doncs s'ha elaborat el pressupost per l'any 2023. El que es posa aquí és pels capítols i si s'aprova doncs ja es publicarà el BOP per partides, tot el pressupost elaborat detallat per partides. A més, s'aprova la plantilla de personal i la relació de llocs de treball, que serà d'aplicació per a l'exercici 2023, amb l'increment del 2,5% en les retribucions del personal laboral i funcionaris, d'acord amb els pressupostos generals de l'Estat, que aquest increment arribarà fins al 3,5% en funció del PIB i de l'IPC. Que pot passar com ha passat aquest any, el que passa que perquè no ens passi el que ha passat aquest any, que hem hagut de fer una modificació de crèdit per poder fer front als endarreriments, ja ho aprovem d'entrada amb el pressupost inicial i així no caldrà fer cap tipus de modificació. Doncs bé, pel que fa al pressupost de despeses, al capítol 1 tenim les despeses de personal, 549.095,08 €, capítol 2, despeses corrents en béns i serveis, 1.300.762,01 €, capítol 3, despeses financeres, 1.500 €, capítol 4, transferències corrents, 32.045 €, i capítol 6, inversions reals, 82.517 €, en un total de 1.974.919,09 €. I al pressupost d'ingressos tenim al capítol 1, impostos directes, 484.910 €,
El capítol 2, impostos indirectes, 18.572 euros. Capítol 3, taxes, preus públics i altres ingressos, 247.446 euros. Capítol 4, transferències corrents, 1.032.360 euros amb 84 cèntims. Capítol 5è, ingressos patrimonials, 9.050 euros. I capítol 7è, transferències de capital, 182.580 euros amb 25 cèntims, que dona també un total de 1.974.919 euros amb 9 cèntims. Doncs aquesta proposta també se publicarà al BOC durant 15 dies perquè es puguin presentar al·legacions i reclamacions que es considerin adients davant el ple, i es considerarà definitiva sense necessitat de cal resolució en el supòsit que no es presenti cap al·legació ni reclamació, i es procedirà a la publicació del pressupost, també resumit per capítols, en el BOC. Doncs, senyora alcaldessa. Vale, gràcies, Maite. Com heu comprovat, l'explicació sempre és de destacar el verb rellevant o el més que tinguem les coses molt clares, però tota la informació s'ha enviat totalment, com he dit ja, a tothom perquè ens ho puguem mirar detingudament. Res més, passem a votació d'aquesta aprovació dels pressupostos per l'exercici del 2023. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Queda aprovat aquest pressupost per l'exercici del 2023. Passem al punt 5è de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de l'Ordenança Municipal de Civisme i Convivència Ciutadana de Miralcamp. Aquest punt li correspon explicar-ho al regidor Josep Ramon Miralcamp. Endavant, Josep Ramon. Molt bé, moltes gràcies, alcaldessa, companys i companyes regidors. Anem a presentar l'Ordenança Municipal de Civisme i Convivència Ciutadana del municipi de Miralcamp, que crec que cal tenir en compte que potser és l'ordenança cabdal d'un poble. Pel que fa a l'exposició dels motius, diríem que en els actuals contextos la convivència requereix d'una atenció extraordinària. És responsabilitat de l'Ajuntament, com a institució propera i implicada directament a la vida quotidiana de la ciutadania, dedicar els recursos pertinents perquè la cohesió social i la igualtat de les persones arrelin profundament enmig de la diversitat i el creixement que ha de ser cívic i exemplar, a ús de les noves generacions. El civisme es basa en el respecte a les persones, a la comunitat i a les coses compartides. Per tant, l'ordenança té l'objectiu que el poble de Miralcamp continuï sent un poble afectuós i un lloc on viure harmoniosament. El respecte és el valor més preuat en les relacions personals, també veïnals, i així seguirà sent en la vida als nostres carrers. El civisme és una expressió del sentiment de pertinença a una comunitat i, per tant, d'interès i respecte pel bé comú. En conseqüència, l'Ajuntament de Miralcamp té la voluntat de promoure els valors del civisme entre la seva població, en la mesura que aquests siguin difosos i acceptats, la convivència i la implicació de la gent en la vida compartida i el respecte i la preocupació per l'espai comú seran més elevats i, per tant, el municipi funcionarà millor. El civisme significa acceptar, a més dels drets que atorga la ciutadania, els deures que exigeix una relació de respecte amb la comunitat. El civisme, doncs, es pot concebre com la manifestació d'un compromís amb el bé comú i amb els altres. La manifestació de compromís no és altra cosa que el comportament que una persona té en les seves relacions amb la comunitat. Per tant, la veritable manifestació de compromís es produeix quan neix del sentiment i de la convicció que les exigències del civisme són un valor positiu que honora qui les segueix i augmenta el nivell de convivència, de solidaritat i de qualitat de vida a la comunitat. La construcció del civisme és la construcció del concepte de ciutadà o ciutadana, conscients dels seus drets i deures, lliure, crític, responsable, participatiu i solidari. Per tant, l'objecte d'aquesta ordenança és regular l'activitat de les persones físiques i jurídiques que es desenvolupen principalment a la via pública i altres espais i serveis de domini públic, o que transcendeixen
l'àmbit estrictament privat mitjançant la modulació o limitació de determinats tipus de comportaments per tal d'aconseguir el benestar col·lectiu i possibilitar la convivència ciutadana. El poble ha de ser un marc natural de convivència d'iniciativa social. Les seves bases són el respecte i l'amabilitat en les relacions amb els altres, l'entorn natural i l'espai urbà i les institucions públiques, en tant que representatives de la col·lectivitat. Malgrat que el civisme es fomenti l'esperit de la gent, és necessari que a l'hora de fomentar-lo calgui concretar-ne el contingut. Per això el civisme es pot traduir en un conjunt de pautes bàsiques de comportament social que afectés a tota la ciutadania, per convicció o per penalització si no es compleixen. L'Ajuntament de Miralcamp vol fomentar bones actituds, sense desestimar l'exigència de bons comportaments. A banda de les accions polítiques que són necessàries per a corregir i fins i tot capgirar aquests elements perjudicials per a la societat, la resposta ha de sostenir-se en uns valors socials sòlids i compartits, com són la corresponsabilitat, la tolerància, l'amabilitat, la solidaritat i el voluntarietat. Òbviament, aquests valors estan supeditats al profund i actiu respecte pels drets humans i als principis democràtics que han d'infondre tant l'actuació pública com les interrelacions ciutadanes. D'altra banda, la introducció i l'explicació d'aquests valors contribuiran a uns objectius de fons com són la convivència, que resulta de la cohesió social i que al mateix temps la referma, i l'autoestima local, atès que si aquests valors compartits tenen una translació en la qualitat cívica del municipi, la gent es sentirà més orgullosa del seu poble, la qual cosa ha de redundar en ampliar expectatives i augmentar iniciatives locals. L'ordenança no enfatitza prohibicions, sancions o limitacions, que hi són, però sense ser-ne l'objectiu, sinó que regula els comportaments incívics o insolidaris per evitar que es repeteixin. Davant d'actituds incíviques, la resposta serà socioeducativa. Es prioritzaran actuacions preventives, educadores i reparadores destinades a concebre el respecte pels drets dels altres. Només quan fracassin aquestes mesures es procedirà a la sanció administrativa. La diversitat d'elements que integren el dret a gaudir d'un estàndard de convivència ha fet que la present ordenança conflueixi en regulacions de qüestions diverses, les quals s'agrupen als títols i capítols següents. Títol 1. Regula les disposicions generals i es concreta en el capítol 1, objecte i àmbit d'aplicació, i el capítol 2, drets i deures de la ciutadania, principis de convivència. I el títol 2 regula els àmbits de seguiment i comportament i es concreta en el capítol 1, comportament i conducta ciutadana, i el capítol 2, ocupació de la via pública o terrenys d'ús públic. I el títol 3 regula l'ús dels béns i serveis públics i es concreta en el capítol 1, normes generals, el capítol 2, parcs, jardins i edificis municipals, capítol 3, la via pública, capítol 4, entorn urbà, i el capítol 5, conservació de la propietat i obres. El títol 4 regula les contaminacions i residus i es concreta en el capítol 1, les olors, el capítol 2, contaminació acústica, soroll i vibracions, i el capítol 3, els residus. El títol 5 regula la salut pública i el medi ambient i es concreta en el capítol 1, salut pública, i el capítol 2, medi ambient. El títol 6 regula la circulació i es concreta en el capítol 1, senyalització, capítol 2, estacionaments, i capítol 3, vehicles abandonats. El títol 7 regula la convivència veïnal i es concreta només en un capítol de convivència veïnal. I per últim tenim el títol 8, que regula el règim sancionador, amb el capítol 1, normes generals, el capítol 2, les infraccions, capítol 3, responsabilitat, capítol 4, les sancions, capítol 5, responsabilitats, i el capítol 6, mesures alternatives. La present ordenança constitueix una regulació harmonitzada
àmplia i positiva dels drets i deures inherents al respecte a la convivència, tranquil·litat i seguretat mediambiental, i així evitar les actuacions que atentin contra el civisme i que són l'objecte d'alarma, queixa i rebuig ciutadana. Amb aquest marc normatiu, l'Ajuntament ha de desenvolupar una doble tasca, preventiva i reparadora sancionadora, de les accions que conculquen l'exercici dels drets i que atenten contra els béns dels altres. Conscients que l'origen de l'incivisme i la insolidaritat són generalment les mancances socioeducatives de la població, i com ja hem dit, l'Ajuntament prioritza les actuacions preventives, formatives, reeducadores i reparadores destinades a promoure més consciència cívica i més respecte pels drets dels altres, sense descuidar el recurs a la sanció administrativa com a solució davant del fracàs o rebuig de les mesures proposades. Per finalitzar aquest punt, cal tenir en compte que per poder dur a terme aquesta ordenança i d'acord a la seva grandària i importància, ja que, com ja hem dit, regula les diferents relacions dins del municipi, s'ha obert un procés participatiu a tota la població de Miralcamp que hagi volgut col·laborar. Cal agrair les més de 50 aportacions rebudes en les diferents convocatòries que s'han fet al llarg de les darreres setmanes i que s'han recollit i tingut en compte a l'hora de fer el redactat final dels diferents articles d'aquesta ordenança. Moltes gràcies, en nom del poble de Miralcamp, a tots els que heu participat amb les vostres aportacions. Tot plegat ha estat un procés redactat llarg i dur, de molt de treball i de consultes, però al final s'ha pogut assolir i presentar en la seva forma inicial avui, aquest vespre, en aquest ple. Per tant, portem a votació al ple l'aprovació inicial de l'Ordenança Municipal de Civisme i Convivència Ciutadana del municipi de Miralcamp. Moltes gràcies, Josep Ramon. Anem, passem a la votació, com ha dit ell. Vots a favor de l'aprovació inicial. Vots en contra. Abstencions. Moltes gràcies. Queda aprovada aquesta aprovació inicial de l'Ordenança Municipal de Civisme i Convivència Ciutadana del nostre poble. Passem ara al punt 6è de l'ordre del dia, que és danys ocasionats per diferents sinistres en la campanya agrària 2022. Això ens ho explicarà el Joan com a regidor d'aquest tema, d'agricultura. Joan Roma, endavant, tot teu. Bona nit a tots. Atès que durant els dies 3, 4 i 5 d'abril del 2022 es va produir una força baixada de temperatures a sota dels 4 graus de zero, les gelades van persistir en 3 dies, els danys es van donar a la totalitat del terme municipal de Miralcamp, afectant a totes les plantacions frutícoles, tractant-se de més de 500 hectàrees. Atès que aquesta situació condiciona greument l'economia del municipi extensivament de la comarca, atès que des de l'Ajuntament de Miralcamp es considera necessari la urgent implicació de les diferents administracions públiques perquè es corresponguin d'una manera immediata amb les accions i permeten pal·liar els efectes d'aquests danys. Atès la preocupació dels veïns titulars de les explotacions i els béns que van resultar greument afectats, que demanen que es reconegui per part de l'administració la situació excepcional de tal per tal de fer el possible que s'articulen mesures i es facilite la indemnització dels danys produïts. Atès que el Ministeri d'Hisenda habilita cada any una línia d'ajuts per poder aplicar als pagesos ramaders que s'hagin vist afectats per situacions meteorològiques excepcionals una disminució en el rendiment de l'activitat agrària, és a dir, una rebaixa en els mòduls agraris de l'IRPF. Es somet a consideració dels membres assistents del ple de la cooperació a portar el següent. Primer, recolzar les persones, cooperatives, empreses i institucions que han resultat afectades per la forta baixada de les temperatures dels dies 3, 4 i 5 d'abril del 2022 i que ha suposat una disminució del rendiment de les activitats. Segon, demanar al Departament d'Agricultura la seva implicació a la presa
a la presa de mesures urgents per pal·liar els efectes en les economies dels titulars i de les explotacions afectades. Tercer, demanar a l'Administració de l'Estat que activi mesures per rebaixar els mòduls de la declaració anual de l'IRPF i, si s'escau, aplaçament de les cotitzacions a les seguretats socials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Passem a votació. És aquests tres punts que han dit i una mica d'explicació d'aquests danys de les dates en què va ser. Vots a favor de fer arribar aquest escrit. Gràcies. Molt bé. Passem ja ara al punt 7 de l'ordre del dia, que és informació administrativa de diverses regidories. En aquest cas començo jo i després ja seguiran els altres companys. Vale? En el darrer ple que vam fer, aquest que ara hem aprovat l'acte del 29 de setembre, se'ns va preguntar si la subvenció que havíem demanat per la internacionalització dels ens municipals se'ns havia donat. En aquell moment se va dir, va contestar la Maite, va dir que feia uns pocs dies que es havia presentat i per tant no s'havia resolt. El dia 16 de novembre, crec que va ser, quan va fer la presentació de l'Oda, 16 de novembre, sí, 16 de novembre, que va fer la presentació al poble d'aquest projecte, aquell mateix dia va arribar l'escrit que ens atorgaven la subvenció. Aquesta subvenció, tornem a dir per enèsima vegada, que sols és per la internacionalització dels ens municipals. Està tot penjat a la web, aquell dia ho vam presentar a tot el poble que va voler vindre a escoltar i vam explicar tots els processos, totes les coses, tot el que s'ha fet, tot el que hi ha en el futur i va ser com un petit regal d'aquell dia, que el mateix dia a les 2 menys 6 o 7 minuts va arribar la resolució, la proposta de resolució. Ens havien donat moltes esperances quan vam veure el projecte, però fins que no t'arriba el paper és quan dius sí, és aquest. Ens han donat 22.500 euros, per tant, cobrim amb excés tot el que havíem pensat i tot el que hem fet i tot el que pensem fer. El meu company després explicarà més coses de tot de l'àmbit educatiu i de l'àmbit de tal. Jo aquí només és això, explicar i que tot està penjat, els resums, tot el que hem fet, està penjat a la web amb un apartat que hem ficat a germanaments. Allí hem explicat els tipus de germanaments que hi ha. Es considera que hi ha 4 tipus de germanaments que està acceptat per la Unió Europea, per el govern d'Espanya, per tot, i entre totalment, explica allí, molt resumidament està. A la gent que van vindre aquell dia a la reunió se'ls va donar en paper tota la informació. És només perquè quedi constància de que això es va fer i això hi és. I l'altre tema és també, que una mica ho relaciono amb el que he dit abans, del 3 a l'11 de desembre, en aquest cas, una servidora va estar fora, vaig estar amb d'altres càrrecs electes a campaments de refugiats saharauis. No vaig estar al Sahara. Els campaments de refugiats saharauis estan a Algèria. Val? I per tant, allí vam estar una setmana. Aquí tinc la invitació personal que ens va fer adreçat a cada un dels càrrecs electes que hi vam anar, del representant del Frente Polisario a Catalunya. Es va fer també aquell dia o setmanes abans la recollida de medicaments i de menjar, que és el que vam portar tots allí. I com diu aquí en la invitació lògicament està en castellà. La delegación saharaui para Cataluña le presenta sus atentos saludos y nos complace informarle que del 3 al 11 de diciembre esta delegación organiza un vuelo charter a los campamentos de refugiados saharauis con el objetivo de convivir con familias saharauis durante una semana y conocer nuestra cultura, la actualidad del conflicto y la situación humanitaria actual que vive la población refugiada. Viaje al que tengo el honor de invitarle a participar junto a las amigas catalanas de acogida y representantes institucionales catalanes. Con el deseo de contar con su presencia, le reitero mis más altas consideraciones. Firmat per Abidin Cucharaya, és el representant del Frente Polisario.
I això aquest d'allò encara no ho tenim penjat a la web, però ho penjarem, és tot el que es va fer en el viatge, tots els llocs que es van visitar. Hi ha una mica d'explicació de la història. El Sàhara va ser colònia espanyola fins al 1969 i des d'aquell moment Espanya es va retirar i els va deixar sols a l'empara de tot. Dintre, a part d'aquesta invitació del Frente Polisario, o del delegat de a Catalunya del Frente Polisario, es va anar amb una... Bueno, de Lleida hi havia moltíssima gent, hi ha dues organitzacions potents, vull dir que fa molt temps que hi fan. Una era Lleida pels Refugiats, que jo, nosaltres ens vam acoplar amb aquesta ONG, i els altres era Ponent pel Sàhara, em sembla que es diu, que eren gairebé tots metges, infermeres i tal. En el grup nostre hi havia càrrecs electes, però també hi havia de pediatres, dentistes, metges... La feina que es va fer és atendre el màxim possible als hospitals que s'anava, es va portar molt medicaments, molta base, com ho vaig dir, que base de, per construir els paracetamols allí es porta el producte bàsic amb uns barrils d'aquells com d'allò de 5 quilos de tal. Es va fins a... Bueno, aquí era la proposta era vol charter, no es va arribar a ser vol charter perquè no hi havia tanta gent com per anar allí. Llavors és de Barcelona a Arger i d'Arger a Tinduf, que és la d'allò militar, i d'allí cap als campaments. Hi ha tot això ho penjarem, i aquí hi ha tots els campaments que vam visitar, tots els campaments, i l'únic que no vam visitar és Dakhla, que està a 3 hores amb cotxe pel desert, i l'únic dia que s'hi podia anar era un dimecres, i aquell dimecres ens havia... són els dimecres, i el dimecres ens havien organitzat una reunió amb la d'allò de sanitat, amb la consellera de sanitat d'allí. Ells estan organitzats, fa 47 anys que viuen als camps de refugiats i estan organitzats, i alcaldes, governadors, bueno, tot tots molt atents, vull dir, ens van tractar, tot i que no hi ha res, ens van tractar molt bé, i es va conèixer aquesta realitat. Aquesta ONG que us dic, de Lleida pels Refugiats, és també la que dinamitza i porta a terme tot allò de vacances en pau, que els nens i nenes saharauis, que poden vindre els 2 mesos aquí a l'estiu, l'any passat, bueno, per la pandèmia va quedar tot tallat, i l'any passat només van vindre un mes. Aquí hi ha hagut famílies que han acollit fa més temps, abans inclús que aquesta organització ONG existigués, ja vaig parlar amb ells abans de marxar per dir si tenien alguna cosa, i una de les famílies sí que em van donar una petita cosa per portar, a la Marmada, que algú encara la deu recordar, està casada, té 2 crios, treballa en una biblioteca, no, ja sabem més coses d'en ella, i és això, ja està. I l'últim dia de retorn, tornes a fer Tinduf Argel, i Argel ens van rebre al Parlament. El Parlament argelià ens va rebre el president del Parlament, l'alcalde d'Argel, i bueno, tots allò, sobretot no nos olvideix, perquè Espanya no s'ha abandonat, que és perquè no som blancos, és tot d'allò que et van dient. Aquest tipus de... En tots els llocs que vam visitar, o molts dels llocs on vam visitar, una guarderia, escoles, centres de dona, hospitals, de tot, gairebé tots hi fica agermanament amb tal ajuntament, o agermanament amb tal... tots eren, o el 98% o 99% eren ajuntaments i del País Basc, o de Catalunya i de València també, de València també, sobretot amb coses de ceràmica, de tallers de dones i tal. I bueno, aquest era el motiu per què vam anar, surt una oportunitat d'anar-hi, i per tant aprofites i penses que es pot fer com a poble, com a comarca. Vaig tindre la sort d'anar amb l'Ajuntament també d'Ivars d'Urgell, i com a comarca també, què podem aportar, què podem fer o què podem. I hem quedat amb el això representant, que ara ha passat festes als de gener, cap a finals de gener, es farà una reunió al Consell Comarcal i ja anirem veient el que...
però una mica d'explicació sí que la volia donar. Tot això estarà penjat, eh? Estarà penjat des del llistat de coses que visitarem. Ho hem fet tot, menys una cosa que diu aquí, que és l'escola de cine, que no ens va donar temps perquè el dia a dia també té anat canviant i ara esteu aquí, podem fer això, es va portar coses per biblioteques, bibliobús, doncs és uns camions d'allò que van passant pels barris d'un dels camps. I, bueno, és... et toca un viatge i si et toca no tornes igual i és allò que dius... Bueno, no sé, és per explicar-vos-ho ara i per dir el que pensem que podem fer o que es pot fer o que d'allòs, a veure si es torna a activar tot lo de vacances en pau. Hi ha famílies que ja ho han preguntat, ja han dit, i bueno, hi ha propostes de fer diverses coses i per tant és l'explicació. Si després d'allò algú vol preguntar alguna cosa més i a la SER, costosament l'explicarem. Jo, de part d'això, res més. I ara passo la paraula, que potser pots complementar alguna cosa més de lo de Basic, no? Passo la paraula al Jaume Verdés, que és regidor d'Educació, després ja podràs enllaçar amb tot Sanitat i amb totes les coses. Gràcies. Gràcies, senyora alcaldessa. Bona nit, companys, companyes, regidors, regidores. Bueno, vols agafar mica el fil després de vostè d'aquestes paraules emotives, com estic, no? Però bé, intentaré. Jo sempre quan els alumnes me diuen és que professor tenim 4 punts de tacte, no? Diu, de quin començaria? Jo sempre els dic, comenceu sempre pel que en principi us agradi més, us podeu més satisfets, més orgullosos, més cofois, etc. No? I jo, si se'm permet, d'aquests punts que tinc de tractar, començaré en aquest cas. No? I aquest cas és la llar d'infants. I direu, perquè estic cofoi d'anar a l'infant, no? Perquè estic satisfet, perquè estic orgullós, perquè estic autofagelat, no? Doncs molt content. Doncs perquè en aquest moment tenim allà d'uns anys 22 alumnes, 22 alumnes. Doncs en aquest moment, a l'edat d'infants tinc 22 alumnes. Mai amb aquestes dates havíem estat amb 22 alumnes, excepte als anys 2005, 2006 i 2007. Però clar, en aquella època, 2005, 2006, 2007, estàvem amb el baby boom, baby boom, baby boom, en el qual, dins d'aquest baby boom pediàtric, alguns d'aquí vam tindre algun crió i vam participar en aquest baby boom, no? Vam participar. Però ara no, ara en aquest moment no estem mai baby boom, no? Però això és que, segons l'IDESCAT, l'IDESCAT, que és la base de dades de la Generalitat, el 2005-2006, la taxa de natalitat que teníem al poble Mira el Camp estava a 1,61-1,62. En aquest moment no, estem a 1,02-1,03. Per tant, té molt mèrit que tinguem 22 alumnes. Després ja explicaré els motius, no? Clar, el fet de tindre tants alumnes també ens ha permès, ho he dit diverses vegades, reduir el dèficit. Ja hem dit sempre que la llar d'infants és un servei públic que hem donat al poble, i és un servei, evidentment, que no s'ha de mirar el cos, però que sí que s'ha d'intentar disminuir el dèficit, el deute, no? I aquí al públic, tenim gent que tenen empreses, i quan us diré que hem disminuït el dèficit d'un 65%, doncs entendeu que això és molts diners, molts diners, no? Més dos diners, evidentment, se pot destinar a altres coses per millorar altres coses, o bé, de les mateixes, del mateix departament o altres departaments, no? Clar, dins d'aquests agraïments, primer que tot volia donar l'agraïment a les famílies, no? Les famílies. Clar, tenim 22 famílies, que tenim els fills al nostre llar d'infants, i aquestes 22 famílies, doncs, evidentment, la porten perquè tenen confiança, perquè tenen credibilitat, tenen bona fe amb nosaltres, no? Per tant, des d'aquí un agraïment a aquestes famílies. En segon lloc, també, volia agrair al professorat, tant mestres com ells,
perquè d'ells, d'anys en educació infantil, perquè en tot moment han col·laborat amb la nostra predisposició, amb la nostra idea, amb la nostra planificació i programació que tenien. Per tant, un agraïment també a les feix i professors que tenien. En tercer lloc, també felicitar a les administratives de l'Ajuntament, no? Perquè bueno, elles també dins de la seva parcel·la realitzen la gestió de pagaments i la gestió de documents. Ara fa poc hem hagut de fer un pagament a través d'una plataforma, ja ho sap la Maite i els nostres companys, però esclar, això, si no s'hi ha fet també per les auxiliars administratives que tenim a l'Ajuntament, no hauria estat possible. No? I per últim, doncs, clar, evidentment, vull també agrair a tot l'Ajuntament i, evidentment, a aquesta població, tot el poble, perquè és un servei que fem tots bé. No? Fem tots bé, no? Ja ho sabeu, aquesta llar d'infants hem establert o hem editat una nova pàgina web, molt més funcional, molt més pràctica, en la qual se pot penjar molts més vídeos i molts més continguts. També, a part, hem subministrat a les monitores i al professorat uns tablets, perquè hi hagi una comunicació bidireccional molt més fluida amb les famílies. Després també, un dels objectius que ens ha beneficiat, degut a l'acord que hi va haver entre l'administració local, el Departament d'Ensenyament i les famílies, va ser la I2 gratuïta, que això ha sigut un gran guet, que hem aconseguit conjuntament, Junts i Esquerra, els dos, per tant, agrair a tothom. A veure si l'any que ve podem aconseguir l'I1 i l'I0 gratuït, això és el que hem intentat aconseguir. Si mireu aquí els plens, nosaltres quan vam entrar l'any 2019 ja vam plantejar que volíem fer gratuït I2, per tant, és una idea que ja va sortir nostra, El que passa és que, bueno, en principi s'havia fet més estatal. Una altra cosa que també hem aconseguit és que el personal, i per això demanava donar l'agraïment, s'ha escrit a que poguéssim fer un horari ja no tant depenent del Departament d'Ensenyament, sinó depenent de l'administració local, i per això podem fer el casalet, durant tot l'any, és a dir, durant l'estiu, mesos de, sobretot d'agost, és a dir, la llar d'infants no està tancada, si fins ara estava tancada, ara no, ara, per temes de conciliació familiar i laboral, ho sentim també en la llar d'infants oberta, no? Per tant, això també agrair a les monitores i al professorat de la llar d'infants aquesta col·laboració, no? També, recordeu-vos, vam aprovar la nova llar d'infants, la de França, que s'ha publicat ara fa poc, i esperem també la joia de la corona, a veure si aviat podem realitzar la inauguració del nou edifici de la llar d'infants i centre cívic, no? Amb això us vull dir també que jo mateix, perquè la seva alcaldessa estava al viatge aquí en zones argelines, és a dir, vaig fer una visita al director de serveis territorials de Lleida i ens va felicitar efusivament per la gran gestió que fem d'aquesta llar d'infants. Per tant, des d'aquí també notificar aquest agraïment que ens ha fet el director dels serveis territorials de Lleida, no? D'ensenyament. No? Per acabar aquest tema, l'únic que volia demanar, si se'm permet, senyora alcaldessa, un desig, una desiderata, un prec, és que, sisplau, la propera persona que vingui i que agafi la regidoria d'educació, sigui del partit A, sigui del partit B, sigui del partit C, no faci com se fa normalment a la Generalitat i a l'Estat espanyol, que entre gent nova i canvi tot en educació. No, si una cosa funciona bé, companys, i ho hem de reconèixer. Per tant, la persona que entri, sisplau, si això funciona bé, que no ho canvi. Jo crec que podríem dir, és una finalitat que en principi no s'hauria de canviar. Bé, aquest és el primer punt. El punt 2, viatge a Mèxic. Viatge a Mèxic, ja s'ha explicat, per activa i per passiva, amb retòriques, amb exclamatives, amb interrogatives, totes les formes possibles, com va anar aquest viatge. Jo, evidentment, no explicaré aquest viatge, sinó sols explicaré la part educativa d'aquest viatge, que és la part que tinc escrita jo com a regidor d'ensenyament. Aquest viatge, potser la molta gent no ho desconeix, Mèxic és un país, podríem dir que està a Champions a nivell educatiu. Molta gent no ho desconeix, Mèxic, el campus de Mèxic, les drogues de Mèxic, etc. No sé què hi van anar.
Els millors estudiants se'n van estudiar a universitats americanes, de Harvard, North Carolina, MIT, Massachusetts, etc. Per tant, no és poca punta. Tenen una universitat de Mèxic, la UNAM, que té 6 milions d'estudiants. És a dir, aquí a Espanya, també aquí una universitat té 6 milions d'estudiants, és poca broma. Llavors, és a dir, per tant, l'intercanvi o la relació que hem fet amb Mèxic tindrà, jo crec que té un gran futur i un gran deficitari que serem els catalans. I en aquest sentit, a part d'això, que va ser el motiu principal de la reunió que vam fer amb el director de serveis territorials i també us va facilitar per aquest viatge que vam fer, us hem volgut establir ja convenis amb escoles mexicanes, més segona, també integrarem potser el motiu del viatge, que és aquest agermanament que farem a nivell de l'arbre de l'Alzina Cautelàs i l'arbre bufón de Mèxica Villa del Campo, en els projectes curriculars, projectes educatius i programacions d'alt. No? Això, clar, fem el seu d'ensenyament, potser no us coneixeu, això vol dir en els dos nivells, en els dos nivells a nivell educatiu. Però bé, això és que ja hem començat. Amb primers contactes i passat festes ja tindrem un primer contacte entre la Dolors Sanz i amb els alumnes de sisè de primària, on es farà una xerrada i intentarem aquí ja tenir un contacte de fer un treball entre aquests tipus de monuments. No? Després, properament, ja s'intentarà també realitzar un intercanvi administratiu o de documents a nivell de cinquè de primària. Sí, encara des de això, no? Des de això. També tenim previst realitzar unes visites en els instituts que tenim escrits aquí a Mira el Camp, tant la Serra com l'Institut de Terres de Ponent, en el qual també volem que també a nivell secundari, educació secundària, hi hagi un treball de projectes amb aquest nivell, no? Una altra cosa que també volem intentar establir és, per què no, i el delegat, el director no li va semblar malament, realitzar a la llarga uns intercanvis d'alumnat entre Mèxic i Natos. No? Per tant, fixeu-vos la gran potencialitat que tenim a nivell educatiu en Mèxic. No? I tot el dir, no és pensant que els mexicans són delegats, no són delegats, són més llestos i són més avançats que Natos. Per tant, en aquesta relació sortirem beneficiats, sobretot nosaltres, en aquestes simbiosis, que és la simbiosi. No? El tercer punt que vull tractar, que se'm va interpel·lar fa un temps de fa uns quants, és sobre el tema de la sanitat mortuària. La sanitat mortuària es refereix a tot el tema dels morts. I fixeu-vos, me'n vaig dels vius, me'n vaig dels morts. D'acord. Els morts. Se'm va interpel·lar a veure què passaria amb els nínxols. Doncs bé, senyors, tenim solucions, aquí tenim solucions per a tot. Segons la llei 2/97, de 2 d'abril, de la Generalitat de Catalunya, evidentment, la competència principal que té l'administració local a nivell de sanitat mortuària és el cementiri. Pues qui feu l'ordenança dels cementiris? O sigui, som aquí. Perquè de l'any 97 fins aquí no s'havia fet. I l'han fet d'altres, en l'ordenança dels cementiris. I per cert, en aquella ordenança dels cementiris hi ha tot el tema de com s'hi gestionen tots els nínxols, columbaris, etc. Jo ja vaig dir aquí, de forma satírica, sarcàstica, que tothom que vulgui descansar al cementiri haurà de descansar al cementiri. Ja ho vaig dir. Evidentment, ningú s'ho tingui malament, ho vaig dir. I seguir això dient el mateix. Perquè nosaltres veu, ara en aquest moment, vam aprovar al maig un projecte d'edificació bàsic de construcció de 36 nínxols, que en aquest moment pues, ja serà complet, ja tinc l'hora de realitzar-ho. O sigui, si aneu a fer una visita al cementiri, a la part sud-oest del cementiri, veieu 36 nínxols edificats. I per cert, mateix preu que el que vau tindre el 2019 l'anterior ajuntament. O sigui, el mateix preu. Tot se puja, però els cementiris no se n'ha pujat. Per tant, han mantingut el mateix preu. I a part, avançant-nos amb aquesta ordenança, també hem comprat, també és una junta de govern del setembre, Culpats, que he passat avui s'han instal·lat. Culpats, concretament un bloc de dues columnes de culpats, hexagonals, per tant, 8 culpats doblats. Culpats, que evidentment
tot això anirà amb els nínxols, se m'han anat els títols i properament ja anirem informant del seu tema de gestió. Bueno, com un baix, evidentment, són per col·locar les restes de cendres a nivell de persones que en principi, doncs bueno, s'estimen més ja una cremació, evidentment, doncs, dins de les urnes, els combats, no? Però, evidentment, aquí Lleida, doncs, se comença a instal·lar, però a Barcelona ja fa molts anys, això ja. Els combats són, que, curiosament, la nostra ordenança, per veure, és a dir, per col·locar urnes, de, evidentment, de gent incinerada. Per tant, ja tenim 8 columbaris. 8 columbaris doblats. Fa molt temps que està molt sentit. Fa molt temps que està molt sentit. Sí, sí, no. Però vull dir, el Guimí del Camp no el teníem. El Guimí del Camp no el teníem. I la cosa em posa tant. Va, i després, volia, per acabar, últim punt. Perquè m'ha arribat informació, tot això, no? Sobretot sobre el tema de la publicació del BOP, de l'alcalde accidental. Bueno, aquí companys, diverses coses, aquí. Tot acte, o l'administració, ha de ser el primer garant, del compliment de l'administració, del tema de dret administratiu, no? Dret administratiu s'ha de complir tant les administracions locals, autonòmiques i estatals. Dret administratiu es basa en una sèrie de principis. Hi ha el principi de legalitat, principi de proximitat, d'eficàcia, eficiència i, meravellosament, també n'hi ha un que es diu publicitat i transparència. Necessitat i transparència, no? Aquest principi de publicitat i transparència implica que qualsevol acte administratiu, per ser complet, o ser verídic, o ser aprovat, s'ha de publicar en el butlletí oficial de la província, o en el DOC, o en el BOI. A bé, excepte l'OL, o acte motiu, o acte administratiu justificat, no? Això ho dic perquè a mi m'ha arribat informació, només que la senyora alcaldessa havia anat de viatge institucional a terres saharauis i només que al principi jo no estava nomenat. Doncs no, senyors, tot se pot demostrar, és a dir, a nivell d'ajuntament, tinc aquí la còpia que es va enviar el dia 30, el dia 30, el butlletí oficial de la província, el meu nomenament, no va sortir fins al dia 7, bé, no motius propis de l'Ajuntament, sinó motius aliens, és a dir, motius concretament de la publicació en el butlletí oficial de la província. Vale? Per tant, tema explicat, és a dir, el nomenament va sortir més tard, perquè a mi gent m'ho va preguntar com és que no ha sortit. No hi havia una vacatio legis, no hi havia un buit legal, no. És que estava aprovat, però concretament no s'havia publicat per un temes administratius, logístics i gestionals del principi del BOPA. Amb això acabo, dret administratiu, se base, ho ha dit abans la senyora secretària, la llei de bases de règim local, més el terme fos, del reglament de l'administració local de l'any 2003. Per tant, hi ha tota la informació. Qualsevol dubte, estic obert a les vostres suggerències. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Jaume. Bé, doncs no hi havia cap més punt avui amb aquest apartat número 7 de l'ordre del dia. Ja passem a l'últim punt de pregs, preguntes i mocions. Per tant, estem oberts a escoltar i a veure què podem. Endavant. Bueno, jo, bona nit. Jo demano la paraula després. Ah, vale. Vols dir alguna cosa més d'això de l'apartat 7, no? Vale. Bueno, jo després d'un ple que s'ha parlat, venen festes de Nadal, és temps de pau i d'alegria, no diem res perquè no tinc ganes de discutir. O sigui que per una part nostra, bona nit. Jo vull fer l'incís, si se puede. Espera, que ens ho han dia demanat abans. Sí, és clar. No, que... És que, bueno, encara no hem dit res d'altres i de bones festes. M'agrada. M'agrada molt que felicitis el Nadal de les festes. Tots plegats els hem de celebrar i les hem de celebrar, com diu, Sant Pau. Una altra cosa és el que vull comentar jo ara, vosaltres que sou companys regidors d'aquí de l'Ajuntament. El 29 de novembre va sortir a la pàgina vostra, de Junts per Catalunya, un comentari
que fa referència a mi i a l'Ajuntament. Aquest comentari, si voleu us el llegiré, perquè per refrescar la memòria, vale? Diu així. Diu. Preguntem. L'Ajuntament paga amb certa regularitat factures de diferents imports amb el següent text. Amilcam JRD. Fa uns mesos van preguntar i es van dir que corresponia a un regidor de l'equip de govern. En aquest cas, un servidor. S'entén de què? Parlàveu de mi. De l'equip de govern municipal. La nostra pregunta és si el regidor, si és un regidor, ja cobra nòmina. Tots igual. Perfecte. Cobra la nòmina com tothom. Siguis. Diu, la nostra pregunta és si el regidor ja cobra la nòmina, tots igual, si una persona treballa ha de cobrar, pot ser legal, però és ètic? Va. Perquè en aquest cas només hi ha les inicials. La última, A, Miralcamp, JRC. Preparacions diverses i edificis. Preu de la factura, total, 1.023 euros. Ara us diré una cosa. Si vau ser vosaltres els que vau mirar la factura, que vau vindre a repassar les factures, a Miralcamp Joan Romà, és l'anagrama que feia anar. Al davall de l'anagrama hi figui Joan Romà Carulla, NIF, tal, tal, tal. La factura està ben especificada, I jo, com a persona autònoma, des de que he entrat de regidor, considero de que tenim que avançar feines i processos perquè no s'encantin. I tot el que puc fer jo, que no són coses de molta envergadura, no les portem a fer fora perquè ja sabeu tots com corren els tallers. Tu ja ho saps, l'Hector ho sap, vosaltres ho sabeu. A quan cobren l'hora, tots els tallers. A part que et fan passar més temps del necessari, perquè quan tu tens una urgència... Perdó, no sé el que deia allò. No, no, jo t'ho explico... Sí, que passarà. Vale, després me contestes. Jo t'ho explico perquè ho sàpigues. És que no sé qui ve. Perquè ho sàpigues. Home, perquè a mi m'estranya molt, a mi m'estranya molt que això hagi sortit de vosaltres, perquè aquí la factura hi fiqui. Feines de l'agost, amb els dies apuntats i l'import. Feines del setembre, amb els dies apuntats i l'import. Són factures penjades a la web. Són factures penjades a la web, es veu tothom. Bueno, doncs, si es veu tothom, fixeu-vos-hi bé. Perquè si aquest escrit de Junts per Miralcamp heu sigut vosaltres els que ho heu fet i em coneixeu a mi de sobres. No, no estem discutint la factura, en cap moment, ni cap punt, ni cap millor. Així, què vols dir? Si és prou ètic. Què voleu dir això? Això és ètic? Sí. Que no tinc... Jo considero que no sé si és prou ètic. No tinc jo... Que un regidor... Jo no puc fer factura a l'Ajuntament com qualsevol altra persona. Pots ser com el que vulguis. Trobo que no és ètic. El que no és ètic és que ho pengeu així d'aquesta manera, fent veure la gent que aquí hi ha un mare mango. Està ben penjat. Està ben penjat. La factura està... No l'he tret de cap lloc, sinó que s'ha fet... I no crec que aquest escrit l'heu fet valdres. Lo deu haver fet algun ninot. Mira, que vosaltres... No estem per insultar, o sigui, s'ha acabat l'únic. No, no. O l'acaba l'alcaldessa o no l'he dit. No, no. Jo necessito que això se repari. No t'he demanat, però estàs insultant. No, no. No estic insultant. He dit un ninot. No estic insultant. No estic insultant. Jo necessito que això se repari. Vale? Ho fareu? Alguna cosa més? Ho fareu o no? M'ho pensaré. Alguna cosa més? Alguna cosa més? Pregunto. Jo sí que vols dir, Joan. Joan, s'ha pres nota i queda una sola. Jaume? Sí, jo i Maria José, companya, només un incís. Dius, aquí vinim a parlar, parlar, parlar i parlar. Bueno, deixa'm parlar, si vols. Jo no vinc a ballar aquí, no vinc a estafar, no vinc a fer altres coses. Jo crec que el ple
que és la màxima representació municipal, és on s'han de debatre, on s'han de discutir les coses. Te poden agradar més o no poden agradar menys. Acaba de acabar, eh? Però, llavors, jo crec que és aquí on s'han de dir les coses, no a fora, amb les xarxes, tot això. Aquí, perquè vosaltres sou representants municipals. És a dir, representeu aquests persones, aquests, no sé si siguin 20, 40, 60, 80. Aquí és on s'ha de discutir. Després, si vols, ens direm Happy Christmas, Bon Nadal i Bon Any Nou. Doncs aquí ens han de discutir les coses, en Maria José. Parla, parla, parla. Sí, jo, és aquí, és aquí. I aquí és on han de dir les coses a la cara. No, aquí és on han de dir les coses a la cara. No, perquè m'ha semblat més que un ple, m'ha semblat a mi com un míting. Un míting? És la meva opinió. Un míting. A mi em semblava que feia un míting avui, no, un ple. Sí. Tu opines això i opino això. Ja està, sense cap més... Si tu dius que és un míting, jo crec que en un ple... Deixa'm acabar, sí, vale. En un ple, jo crec que tots, evidentment, jo, evidentment, venc de la meva casa on tu vens a la teva casa. Tu el que has de fer és anar en compte de la meva. És a dir, això no em sembla bé, pam, pam, pam. Perquè te la feia funció com a oposició és erosionar l'equip de govern. És erosionar l'equip de govern. Si vens aquí que un mes demà parlant, no estàs erosionant l'equip de govern, senyora. És a dir, jo crec que aquí la teva funció és discutir el que hem fet. Si jo tu creus que jo faig un míting, doncs bueno, doncs jo venc a la meva casa, com tu vens a la teva casa. Doncs pues ja està. Doncs pues ja està. Doncs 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 ja està. És bé parlar aquí. Tu tens l'opinió i jo en tinc una altra. No, sí, sí, perfecte. Només volia això. Va. Sí, puc deixar? A veure, jo penso... Penso que les coses... és molt fàcil dir als altres si és ètic, si això està bé, si això tal, quan un potser ens hem de dir a nosaltres mateixos això és ètic el que jo estic fent. No és ètic preguntar coses a les xarxes, no és ètic. S'ha de preguntar aquí, s'ha de preguntar amb el lloc corresponent, s'ha de dir quin dia puc vindre, quin dia de lloc. Les xarxes, jo sempre us dic, no us mireu les xarxes, jo no me les miro, és que les xarxes no són un lloc. Que el senyor Tramo, el senyor no sé qui, fes anar a les xarxes, diré ell. No és ètic fer, no es fan preguntes per les xarxes. Si tens dubtes, vine i pregunta i diguis. I enteres bé del que és, i és molt fàcil. Desprestigiar, dir coses que no són, tindre la informació només esbiaixada. Jo de veritat, quan veus, avui era un ple molt llarg, hi havia moltíssima informació, i quan tu dius que no diràs res perquè no et vols discutir, dius viva, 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 vull dir, vale, respectem i fem el que sigui. Sí, ara quan acabem, tindrem bones festes i el que sigui, però dius quina oportunitat heu deixat d'aprofitar perquè no hi ha. Jo vaig dir, quanta informació enviem? Vols dir, Maite, que hem d'enviar tantes coses? Ho vaig dir sí o no? Vols dir, mira que hi ha, sí, que tindran els dies, vale, molt bé. Vale, pues, aquestes coses són així. Si no aprofitem els canals legals, els canals institucionals, els canals de dir quin dia puc vindre a parlar amb aquest regidor, amb aquesta regidora. És cert que les factures les pengem totes, cosa que no es feia abans. És des de l'1 de gener de l'any passat ja les hem anat penjant totes, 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 totes. Tot el que fem està penjat, tot. Si això no està bé, si això serveix, no venen a revisar factures com ja heu fet vosaltres quan éreu a l'oposició, perquè ja ho deuen tindre clar, igual, que està penjat aquí. Però com a mínim han de saber què llegir o què fiquen allà. Clar, no, eh? No iniciar i l'import. No, les veu tothom, les factures. No les veig, les veu tothom. Ganes de buscar el que no hi ha. No, les ganes de buscar. I m'estranya per tu, perquè jo he treballat a casa teua, i vaig fer feina. I saps què? Treballo i treballo econòmic. I et faig la feina ben feta, igual que tothom. I a l'Ajuntament procuro fer el mateix. Saps què? No, no, en sèrio... Si això és tota l'oposició que sabeu fer, que és criticar que jo he facturat a l'Ajuntament... No, no heu criticat que no has facturat, no has facturat. Aquí no veig res que porteu res. Només penjar les xarxes, com tinc. Considerem una opinió que el nostre parell no és ètic. I tu penses el que vulguis, no? I m'estranya que ho hagis escrit tu, això. A veure, vale, vale, vale. D'altres sabem que no ho ha escrit ella, ja ho sabem. No, no, ningú sap que ho ha escrit. Sí, sí, sí. A veure, passarem. Anàvem molt bé, anàvem molt bé de temps. Tu has dit que has acabat, i està, jo torno a dir, a través de les xarxes, sisplau, no contestarem ni direm res més, ni és, i sap greu que ataqueu a persones, o m'heu atacat a mi, m'heu atacat, sí, con una cosa de l'omplidor de botes, i no sé què, i bueno, tot de coses que dius,
jo passo de tot això, passo que no és, és que això sí que no és ètic, com no és ètic utilitzar expressions o fer difusió de coses que l'Ajuntament encara no ha fet, no ha fet públic, no ha publicat, no ha fet res, vosaltres ja ho poseu, i us ho poseu com a una cosa vostra, traieu el logo baix de l'Ajuntament i poseu Junts per Vilanova publica això, i dius, si nosaltres encara no hem dit res, si segurament que serà un altre nom, amb el del museu, amb el de moltes coses, i totes aquestes que hi ha, junts, sabem que és junts, però sabem que tots els altres surten tots de les mateixes IPs, una o dues IPs diferents, però surten d'aquí. Per tant, torno a dir, no, José, no facis aquesta d'allò. És que no li deia que això complet, Carme. Perdona, és l'únic lloc que tenim, és l'únic lloc que tenim per parlar. Tu m'has dit que és... no tan molt temps, no, aquí que està gravat i que ho veu tot. Potser que estic apuntant que estic d'una altra cosa, o d'una altra manera. Pues té gaire. Tu no saps, esperem, sempre has dit. La Maite em l'ha donat tota. No et deixo aquesta informació. Mos l'ha donat a tots, mos l'ha donat a tots, no a tu, sola. Nos l'ha donat, nos l'ha donat tota, nos l'ha donat, no me l'ha donat. Nos l'ha donat tota. Fa molt bé. Bueno, avui sí, avui fa molt bé. Un altre dia no ho fa tan bé, segons altres. És igual, no ho passarem. Estem estant el mateix que m'acabem de parlar amb Jaume. Són diferents opinions. Tu i tu heu d'opinar una manera i jo i tu opinem d'una altra. No és una qüestió d'opinió, però cada ple traiem les xarxes, cada ple és aquest tal. És que és el que feu servir, i per tant, deixeu-les de fer anar i feu les coses com vau de fer. Però si no deixeu les xarxes, quin problema hi ha? Això sí que no és ètic, José. O sigui, tu dius, parla, llegeix el llibre aquest de l'ètica dels òrgans... col·legiats que hi ha. Hi ha tot un llibre que ha fet la Generalitat, el Departament, i parla de tot el que és ètic. I lògicament, no és ètic el que feu. És el mateix punt de vista. No, són diferents opinions. Tu no te l'has llegit aquest document de l'ètica. Tu no te l'has llegit, dubto que t'hagis llegit altres coses, però bueno, és igual. Això sí que és opinió meva. Jo has dit que no diries... Diu que acabes el segon, te diu, vale? És que hi havia promès que no parlaria, però mira, no vull complir, home, no em deixen, ja ho vas complir. No, no et deixen, no, ets tu la que no d'allò, és molt fàcil acusar-la, però has de no tenir una culpa. No, no té una cosa meva, sé, jo que, sincerament, l'acabo, humilment, és aquí no has de parlar. És aquí, és aquí, no has de parlar, Maria José. És a dir, jo crec que, des d'un punt de vista, amb tot el carinyo que t'estic dient, jo crec que t'estàs equivocant. És aquí on s'han de debatre les coses. És la casa on estem tots representats i és aquí on s'han de debatre les idees. Bueno, però aquí... Deixa'm acabar. Si tu dius que no vols parlar, doncs jo no l'entenc. Jo no l'entenc, Maria José, no l'entenc. Opinió meva, opinió meva. Que pots estar d'acord o pots estar d'acord. Tenim opinions diferents, tot el repetit. Vale, tens alguna cosa més? Doncs moltíssimes gràcies a tothom. És l'últim ple de l'any, això, com ha dit abans la José, venen festes, que tinguem totes unes molt bones festes i que l'entrada de l'any que ve també sigui venturós per tothom. Res més a dir i fins l'any que ve, que ens tornarem a veure, si no vol. Bona nit.